On estem? No, devem estar a un d'aquests pàrquings, no? Sí, jo crec que sí. I anem a... Hem de creuar tot el poble. Fins aquí. al camí de les Bruixes. I un altre dia mirem aquest. Ah, mira, sí, perquè això són les escales aquestes. Sí, ara baixem per aquí. Baixem per aquí, no? Ahir què tal la tarda de tirolines? Jo t'ho vaig veure que t'ho passaves molt bé, eh? Sí, molt bé. Em vaig fer bastant mal. A on? Ah, mira, en el de llonces em vaig fer clac. I després allò... Et vas torçar el peu, eh? Sí. Però va estar xulo. Sí. Fins i tot a l'últim tros, que et vas quedar enganxat. Sí. I amb una corda, eh? Sí. Em vaig torçar el peu. Ah. El Biel està mirant i... I avui què fem? Les bruixes maleïdes! Avui les bruixes que no són maleïdes, això ho has inventat tu. Biel? Les bruixes maleïdes! Què hi ha aquí baix? Què hi ha aquí baix? Biel! Què fas aquí baix? Andorra! Andorra que te pillo! Ganes de cridar-me, t'estimo ben gran, però no sé si el sentiràs. Entre totes les persones, tots els cors que ara bateguen, hi haurà un lloc al teu costat. Estan ben fets, eh? Des de lluny semblen de la veu. És un osset petit. Només per 2 bicis, això. Supercuriós, no? Amb la cadena i tot. Camí de la bruixa, eh? És tot això, Neo. Superem tot això, mira. Primer és això, que és la bruixa. Després ve una casa d'una bruixa. Després ve una mameta d'una bruixa. Més llarg el camí, eh? Després ve un mirador, un pont, un arbre, d'una bruixa. Podríeu trobar tot d'una amb les mans convertides en potes de xai o pell amb plomes de gallina. Tu i jo prenem el vol. Vull veure't viure, Camí de la bruixa. el teu somriure em curi les ferides. Sentir-te Neo, t'ha quedat clar la gincama que hem de fer? Sí, que no es convertiran en plantes i de llonques. Podríem fer de terra. que jo no vull més nits si no són amb tu. És el tap dentista, doncs és la fada de les dents. Deixa-li la dent, està a punt de caure, també. No, no. Hi ha una porta pel Pel ratoncito Pérez. I aquí deu entrar la fada. La fada per la gran i el ratolinet Pérez per la Jo no veig petita. cap porta, on està la porta? Sí, fica't cap aquí al costat. Oh, mira. El gran, aquest pel Neo. És fatal, així. Estic mort. Mare. Aquest sí que hi caps. Has de posar les mans així, perquè representa que estan morts. Amb els ulls tancats o oberts? Aquests serien els nostres taüls. Aquest seria pel Biel, A veure... Aquest per mi, aquest per tu, aquest per la mama, aquest per aquest per papa. i aquest per mi. També hi vol entrar. Apa, Bielot. Ala, Biel, a dormir. Mira, que s'estira, que es vol estirar. Potser Està mort el Biel No m'agrada Lunx. això, fa mal rotllo. Una bruixa i un bruixot, Neo. Voleu passar a la nostra caseta? Vols passar, Biel, a veure la caseta? I tu, Neo? Sí o no? Sí? Una mica de por, no? Per aquí, Neo. No? Està molt fosca aquesta casa. Ui, està trencat el cistell. Ui, ui, ui. Em sembla que aquí Què fan aquí? ens volen Ah, mira, aquí hi ha informació. Sí. Aquests bruixots tenen de tot, eh? Tenen fins i tot un gronxador. Si això és un barret, la bruixa és gegant. Aquí hi ha una bruixa gegant, feta de fustes.
I amb ulleres i tot, eh? Vinga! Anem amb l'escombra! No se'n veu, Neo, no se'n veu. Està bastant freda? Mira, m'ha deixat el meu plat. Glaçats. Se acaba la bulla, no queda sangría. Adéu! Tirarnos al mar, no sé què més Anem, ja vinc. enganxat i no som la patrulla. Ja vinc. Però la nit estava canina. Anem del revés, tornarem xinutxano. Una nit més és l'únic que demano. Joder, el teu veneno és contagiós. El teu moreno i el vestit de flors. Ja hi som! El sau de pif, o pix, el salt del peix, o Mira, també hi ha la gent el salt del pipi, no? Salt de pix, com li diem nosaltres. Salt de pix. No dura per sempre. Una altra punyada. Compte. Neo, estem a punt de veure el salt de pix. Uno, ja ho veig. Ah, sí? Jo no el veig des d'aquí. Tu el veus? Sí? On està? S'acaba la bulla. No queda Ah, està allà amagat. Ahà, aquí està el salt de pix. No sé què m'has fet, però estic enganxat i no som la patrulla. Però la nit estava Mira, canina. salt de pix a baix Del revés, i salt de pix a dalt, eh? una nit més és l'únic que demano. Ei. Vinga, Neo, que arribes! Tu i jo a la vora del mar, em devoren les ganes i sortim a fumar. Si tu m'acompanyes, som tu i jo, la canción del verano. Me tiembla la mano quan es posa a ballar. Ja no vull pensar en què passarà demà. Hola, Neo. Hola! La versió d'ahir, d'abans d'ahir. Com? A veure, el primer de tot, no estem fent un blog diari perquè no ho estem fent gens bé, llavors serà una barreja, això és una barreja. És una barreja de blogs, ja està, és així. Ahir ja ni me'n recordo què vam fer, però avui estem al cotxe esperant per pujar a no sé on. El tema és que estem aquí en el cotxe esperant per poder pujar perquè hi ha cua de 4 o 5 cotxes. Llavors, com que hi ha molta cua i és pujada i són 5 minuts amb cotxe, jo he proposat de sortir caminant i que es quedi un només en el cotxe per quan hagi de... Qui és un? A veure, Neo, per exemple, jo em quedo i tu i el Biel pugeu amb la mama cap amunt, saps? I espera't! I escolta'm, primer escolta'm abans d'actuar. I després, quan jo ja pugui pujar, us faig de cotxe escombra. Què fa aquest tio? Que ens donarà? Mira, crec que tindrem 2 menys davant. I per què? Perquè marxen els d'aquí. Perquè ja s'han cansat d'esperar. Suposo, s'han cansat d'esperar. Teníem 4 cotxes davant. Sembla que els 2 de davant han decidit marxar. Per tant, ara només tindrem 2 cotxes davant i està baixant un, per tant tindrem un cotxe davant. Llavors, no, Neo, espera't. Hem d'esperar... No, aquesta cara. Hem d'esperar per poder pujar perquè hi ha cua de cotxes a dalt, el pàrquing està ple. Per tant, hem d'esperar que baixin la gent que ha pujat per poder pujar nosaltres, vale? Aquest és el tema. Llavors, mentre esperem, el que podem fer és que un espera i els altres amb tu i el Biel, o la mama o jo, pugem cap amunt. I després, quan ja pugi l'altre, fem cotxe escombra i ja pugem tots, saps? Hola, Biel. Digues ara, estem aquí. Bueno, jo no piro. El Neo té ganes de marxar. No vols dir res de la valoració d'ahir? Sí, em va encantar i ja està. Les bruixes maleïdes! Les bruixes, és veritat. Les bruixes. Què et van semblar les bruixes, per cert? Superbé! La bruixa i el bruixot que ens vam trobar. Al final no m'he... Eren 2 nois del poble, jo crec, Al final...
Hola, Biel! Ara hem de pujar al tren. I què? Fins al salt. Fins al Tigre. Ah, Biel! Hola! Ole! Ole, ole! Arrenquem! Adéu! Adéu, adéu! Digue'm adéu, Biel, adéu! Ah, mira, fa una parada, perquè veiguem la font. La font de Gresiló. Si se acaba la bulla, no queda sangría. Fa massa fred per tirar-nos al mar. No sé què m'has fet, però ara estic enganxat i no som la patrulla. Però la nit estava canina. Entre al revés, tornarem xinutxano. Una nit més és l'únic que demano. Refugi de l'Artigalín. El salt de Pomero 5 minuts des d'aquí, Només hem de seguir aquesta fletxa, aquest camí, i ja està, Neo. S'ha sentit com jo deia allò de les plantes i es deu haver vist una mica de muntanya. La cleca camina pel barri. El salt de Pomero, Neo! Tranquila, sap per què vacila, no té por. Pensant en un món millor i amb el caliu de la germana que t'arrasa com la llum del sol. Valoració del dia. Valoració del dia, ja? Però si encara no hem acabat el dia. Estem aquí, hem acabat de dinar, el Neo s'ha menjat un entrepà de pernil dolç sencer. Crec que no havia vist mai que t'acabessis un entrepà sencer. Sí. A veure, alguns se n'han acabat, Tenia però gana. gos com aquest. Gos com aquest. Del rei del bocadillo. El rei de l'entrepà, Sí, ja ho dic, això. Oh, I el... Biel! Escolta, Biel! Què és això? No què? No què? No què? Ropa. Apa, no, Biel, no m'ataquis. No m'ataquis. No m'ataquis. Godzilla! Corre, Biel! No. La vida ja no és tan avorrida, pensant en un món millor. Anem a veure els ulls de Jou. Els ulls d'en Jou. Són els ulls d'en Jou. Ah, en Dalton? Oh my god! D'aquesta aigua no en veuré. De vegades es pon el sol, el tapen els mals dies. I si trobes a tothom amb la cara de mossèn, tira cuerda huida i vindré de seguida. Neo! Els ulls d'en Jou!